Bé, doncs, si us sembla, com anem una mica justos de bueno, anem bé, però donaríem pas a la següent xerrada. Gràcies, Toni, altre cop, per la teva intervenció. El nostre següent ponent és en Joan Serra, de la Universitat Autònoma, del Departament d'Enginyeria de la Informació i de les Comunicacions. I el Joan el que ens parlarà és un dels grans temes que consisteix en la compressió d'imatges. És un dels grans problemes que tenim avui en dia, l'emmagatzament, tant l'emmagatzament com en la transferència de les imatges. I el que ens farà una mica una breu repassada a les tècniques més populars per comprimir aquestes imatges a l'hora de transferir-les i emmagatzemar-les. Ens explicarà una mica quins són els algoritmes i quines són les matemàtiques que s'hi amaguen al darrere. Algoritmes que es fan servir a diari, segur, cada vegada que enviem alguna imatge o fem alguna fotografia, etc. Doncs, Joan, si et sembla, et passo la paraula. Molt bé, bon dia a tothom. Vull començar agraint a la Societat Catalana de Matemàtiques, la seva presidenta, la Dolors Barbera, i a la Comissió Tècnica, al Comitè Organitzador de la xerrada, l'Albert Granados, la Montserrat Alsina, que m'hagin convidat a participar en aquestes jornades de divulgació de les matemàtiques per celebrar el Dia Internacional de les Matemàtiques. Crec que és una gran oportunitat per explicar, per intentar divulgar una mica què és el que estem fent a la universitat, en el nostre grup de recerca. Vull també aprofitar per agrair a tots els assistents que estiguin un dissabte al matí, com ha comentat també en Toni, aprofitant el matí per entendre una mica quina relació tenen les matemàtiques amb les imatges. En el nostre cas concret, ens centrarem sobretot en una única aplicació, la compressió de les imatges, però veurem que només per aquesta aplicació també hi ha força matemàtiques al darrere. Bé, com ha comentat l'Albert, jo sóc en Joan Serra, sóc professor del Departament d'Enginyeria de la Informació i de les Comunicacions de l'Escola d'Enginyeria de la Universitat Autònoma de Barcelona i sóc també investigador de l'Institut d'Estudis Especials de Catalunya. Llavors, agraeixo molt que en Toni hagi fet una breu introducció a què són les imatges, perquè ho aprofitarem per la xerrada d'ara i aleshores en la xerrada que farem a partir d'ara el que a mi m'agradarà explicar és primer això, una introducció d'una pàgina, a què són les imatges, i després mirar d'entendre què és el que provoca que haguem de comprimir imatges, què és el que permet que puguem comprimir les imatges, i després, aquesta serà la part central de la presentació, com funciona això de la compressió. I explicarem alguns exemples de tècniques clàssiques que es continuen fent servir avui en dia per comprimir imatges. Sé que ho ha comentat l'Albert, l'audiència és heterogènia, però jo vull pensar que tothom serà capaç d'anar seguint la major part de la xerrada. En cas que això no sigui possible, doncs no dubteu en més endavant o fer les preguntes via xat, que jo no n'estic pendent ara, però al final de la sessió potser hi haurà temps per fer alguna pregunta o per escriure'm directament un correu electrònic, perquè aquest és un dels objectius nostres a l'hora de participar en aquestes jornades. Engrescar la gent a participar de la recerca amb l'interès científic i, en particular, si ho trobeu convenient, doncs també contactar-nos per aprendre encara una mica més de què és la qüestió aquesta de compressió. Molt bé, doncs això, en les xerrades ens diuen que hauríem de respondre unes quantes preguntes, el qui, el quan, el on, el per què i el com. En la xerrada d'avui us centrarem en el per què i en el com. Molt bé, saltem a fer la primera transparència sobre imatges. Això perquè a tothom li quedi clar, a la xerrada prèvia, en Toni Socín ja ha explicat que per nosaltres una imatge és una matriu amb intensitats amb nivells de grisos. Si tenim 8 bits per píxel, podem tenir fins a 256 nivells d'intensitat. Si tenim una imatge binària, que és la de la primera fila, tenim només 2 nivells d'intensitat. I això es pot anar complicant, evidentment. Si tenim una imatge en color, doncs amb 3 canals, el vermell, el blau i el verd, cadascun d'aquests canals amb 8 bits, tenim 24 bits per cadascun dels píxels de la imatge. Ho hem d'entendre com són 3 matrius superposada una a sobre de l'altra. I això acaba generant una imatge de 16 milions de colors. Per tant, quan ens diuen que disposem de 16 milions de colors, vol dir senzillament això. Tenim 256 valors diferents per cadascun dels 3 canals i quan això ho elevem al cub perquè tenim 3 canals o 3 colors, ens acaba donant els 16 milions de colors. Això són imatges amb 3 canals, amb 3 colors, però podem tenir imatges amb més canals, de fet amb molts més canals. Aquí hi ha un exemple d'imatges multiespectrals amb 7 colors. Bé, veureu les transparències que apareixen
uns signes d'interrogant en color blau. Això no és que estigueu veient malament les transparències. Aquí està posat una mica com a repte. En la xerrada d'abans, en Toni no us ha fet pensar massa. Jo aquí sí que aprofito per fer-vos pensar una mica, perquè entenc que ara ja tothom està més despert. Llavors, no cal respondre ara, però més endavant, si en teniu ganes, si us voleu tornar a mirar el vídeo, doncs penseu. Suposem que fem servir uns quants bits per cadascun dels píxels, finalment, quants nivells d'intensitat diferent podríem arribar a tenir. I bé, nosaltres, en la xerrada d'avui, bàsicament ens centrarem en imatges amb 8 bits per píxel o, en alguns casos, amb imatges de color, però sapigueu també que càmeres més o sensors més potents estan capturant ja imatges amb 16 bits per píxel. I això és habitual en diversos camps, en el camp de la teledetecció, en l'àmbit mèdic, tampoc no és infreqüent. Llavors, tot això el que fa fent és complicar. I quan complica vol dir també que, quan dic complicar, vull dir que fa augmentar sovint la mida de les imatges que capturem. I aquí ja és on comencem a entrar en per què necessitem comprimir. Bé, malauradament no podem fer una sessió interactiva. A mi m'agradaria ara que tothom fes l'exercici de treure's el seu mòbil i mirar quantes fotografies té emmagatzemades. La gent que ja som una mica més gran no acostumem a fer servir molt el mòbil per fer fotografies, bé, excepte alguns que són molt aficionats, no? Però per als professors de secundària sabeu que els vostres estudiants constantment estan fent fotografies. Aquesta gent pot emmagatzemar centenars, milers o, en alguns casos, fins i tot desenes de milers de fotografies. Però un mòbil, el dispositiu mòbil, té una capacitat d'emmagatzemament finita. Em vaig entretenir a veure a l'estat espanyol quins són els mòbils que capturen amb més qualitat les dades. I es veu que hi ha 5 terminals que capturen fotografies amb 108 megapíxels. Això és una xifra molt, molt gran. Ara no farem un càlcul precís, però realment vol dir poder recuperar imatges o poder capturar imatges amb una precisió molt fina, molt acurada. Molt bé, doncs per aquest terminal en concret de Samsung, no? La seva càmera captura fotografies amb 108 megapíxels, però la memòria que té el dispositiu és, en alguns terminals que es venen, de només 128 gigas. No megas, sinó gigas. Molt bé, si fem una divisió, una primera operació matemàtica, molt senzilla, veiem que si les fotografies que capturem fossin en colors grisos, les intensitats de l'1 al 256, podríem emmagatzemar només, o sigui, ho dic així, amb només, fins a 1.213 fotografies. Si les imatges són en color, encara és una tercera part, perquè cada imatge en color té 3 canals, o sigui que, com a molt, podríem emmagatzemar 400 fotografies. No són gaires. Evidentment, aquest mateix terminal es ven amb més capacitat de memòria, o bé 256, i aleshores podríem emmagatzemar el doble de fotografies, o bé 512, i n'emmagatzemaríem 4 vegades més, o bé 1 terabyte, i n'emmagatzemaríem 8 vegades més. Però en el millor dels casos, fixeu-vos, 8 vegades 1.200 estem al voltant de les 10.000 fotografies. Hi ha gent que emmagatzema més fotografies. Molt bé, llavors pensareu, bueno, però és que això de les fotografies potser no és un problema gaire gran. Bé, per al teu dispositiu mòbil potser no és gaire gran perquè pots eliminar, però i les empreses com Facebook o Instagram que bàsicament viuen de les imatges que capturen els seus usuaris? Doncs mireu, hi ha estadístiques que ens diuen que cada segon en el món es capturen més de 54.000 fotografies. Aquestes fotografies s'han de transmetre per la xarxa. Com ho fem? Això és cada segon. Ara, una multiplicació. Abans demanàvem fer una divisió, doncs ara una multiplicació. Quantes fotografies es capturen cada dia? O cada mes? O cada any? I no és que es capturin i ja està, sinó que s'han de transmetre i algú les ha d'emmagatzemar. Per tant, aquí veiem que el volum de dades, en particular de fotografies, que es van generant cada dia, creix, creix i creix. Creix perquè cada vegada ens agrada fer més fotografies i perquè cada vegada la qualitat de les fotografies és més alta. Per tant, les dades que finalment hem d'emmagatzemar ocupen més espai. I aquí és on ens pot ajudar la compressió. No hem explicat encara què és la compressió, però sospito que tothom ja sap què vol dir comprimir. I de la compressió, ara hem parlat d'una primera aplicació, que és l'emmagatzemament. N'hi ha una sola, que és la transmissió. I ara veurem per què. També per
aconseguir transmetre millor les nostres dades, ens convé fer compressió. Ja veurem després, més endavant, què vol dir la compressió en particular. Molt bé, doncs, aquí estem encara en l'apartat de per què necessitem comprimir. Estem justificant que volem, necessitem comprimir i ara ho justifiquem pel que fa no l'emmagatzemament, sinó pel que fa a la transmissió. Aquí també hi ha una colla d'estadístiques. Se'ns diu que en el món hi ha gairebé 5.000 milions de persones que som usuaris d'internet. 5.000 sobre 7.500, que es diu que és ara la població del món. Per tant, dues de cada tres persones en el món fem servir internet. Aquesta és la primera gràfica, dues de cada tres persones. Llavors, la gent que fem servir internet, des d'on ho fem servir? Evidentment, ho fem servir des d'ordenadors, sí, però ens diuen les estadístiques que més de la meitat de la gent viatja per internet des del seu dispositiu mòbil. Val? Mòbil. Clar, un ordenador és molt potent. Un ordenador mòbil, no tant. Per tant, quan nosaltres volem emmagatzemar o transmetre, necessitem eines per emmagatzemar i per enviar informació que siguin susceptibles d'usar-se en un dispositiu mòbil. I aquí els recursos hardware no són tan potents com en els ordenadors. Això ho hem de tenir en compte. I de tot aquest volum de dades que circula per internet, això és una estadística de l'any passat, del 2021, dues terceres parts de les dades són vídeo. No ens ha de sorprendre, no? Gairebé tothom s'entreté a gravar vídeos de TikTok o a gravar petits trossos de vídeo i els comparteix per Facebook, WhatsApp, el que sigui. Per tant, dues terceres parts de la població mundial utilitzem internet, un 50% ho fem des de dispositius mòbils, de totes les dades que viatgen per la xarxa, dues terceres parts són vídeo, i quina és la plataforma de vídeo més popular a dia d'avui? Doncs és YouTube, a molta distància dels seus competidors. Això és el nombre de visites úniques per cada mes, té 1.500 milions de visites cada mes. És una xifra també alta. O sigui que YouTube és una de les empreses que realment està interessada en promoure estàndards de compressió, i ho fa. Molt bé. També, si fes que per què es necessita la compressió en l'hora de transmetre? Doncs bé, fem un càlcul molt ràpid. No pretenc que ho repetim o que ho reproduïm ara entre tots, però anem a suposar que un dels nostres estudiants grava un vídeo de 20 segons i que té un dispositiu força bo i que grava a 60 frames per segon. I que, a més, el seu terminal permet gravar amb una resolució de 4K, que això vol dir gairebé 4.000 píxels per 2.000 píxels. 4.000 d'alçada per 2.000 d'amplada, una cosa així. I que ho fa en color, hem quedat que era en color. I que la xarxa per la qual vol transmetre aquest vídeo té una amplada de banda de 300 megabits per segon. Quant temps triga a enviar aquest vídeo? Un vídeo de 20 segons. El temps que triga són més de 12 minuts, gairebé 13 minuts. Coneixem algú que estigui disposat a gravar un vídeo de 20 segons i esperar 13 minuts a enviar-lo? No. O a rebre'l? No, clarament no. Per tant, em sembla que queda palès que necessitem complir. Aquí hi ha un segon exemple, per si algú més endavant es vol entretenir a fer el càlcul perquè surt una xifra encara més elevada. Molt bé. Havent justificat per què necessitem comprimir, anem a entendre ara com és que pot funcionar la compressió. És a dir, per què podem aconseguir fer compressió? Què ho facilita? Tenim quatre imatges aquí. Em sembla que no sorprendria ningú si dic que les dues imatges de dalt es poden comprimir, però les imatges de sota no es poden comprimir. Repeteixo, a hores d'ara encara no m'he explicat què és comprimir ni com s'aconsegueix fer la compressió, però em sembla que això ja és intuïtiu. En les imatges de sota, bàsicament el que estem veient és soroll. Un terme que podria ser matemàtic, jo en la xerrada d'ara pretenc no ser gaire formal, intento que tothom es pugui entendre el que estem explicant i defujo els formalismes a hores d'ara, però sí que això podríem dir que és soroll. Com que en aquestes dues imatges de sota no hi ha una redundància, no hi ha uns patrons, aquí ens serà molt difícil aconseguir que la compressió ens funcioni. En canvi, en les imatges de dalt sí que podem aconseguir comprimir. Per què? Home, doncs perquè, per exemple, en l'alçària d'aquesta senyora sí que veiem que hi ha uns píxels, recordeu com ha explicat en Toni que són els píxels, són punts d'una matriu, doncs píxels veïns tenen valors similars. I això és el que anomenem redundància. I això és el que s'aprofita per poder comprimir. Molt bé, doncs
Ara fem un petit parèntesi perquè m'agradaria introduir un concepte que és el concepte d'entropia. Si sortint de la xerrada d'avui hem estat capaços de comprendre què és l'entropia, crec que tots ens podem donar per molt satisfet. Per tant, està relacionat amb la redundància, però deixeu-me introduir d'una altra manera. Encara no havia parlat d'informació. I ara, per primera vegada, introdueixo el concepte d'informació, en particular el de quantitat d'informació. I us demanaria tres preguntes. En aquesta primera pregunta mostrem dos conjunts, un amb valors enters i un amb valors flotants. I us preguntaria, quin us sembla que dona més informació? No em podeu respondre. Jo no aventuro què respondríeu. No ho sé, però vosaltres podeu anar donant respostes. Tenim una segona pregunta. Això és el percentatge de quin temps fa en diverses ciutats. I en una ciutat, per exemple, el 65% dels dies hi fa sol i només un 2% dels dies hi neva. I en una altra ciutat tenim que de sol només ho tenen un 5% dels dies, mentre que la neu és un 35% i el vent és un 25%. I també us preguntaria, d'aquestes dues informacions que aquí us dono, o d'aquestes dues dades, quina us sembla que és la que us aporta més informació? Això és una mica eteri, no? És vaga, no sabem precisar-ho. A veure si amb aquesta tercera pregunta ens ajuda a contextualitzar una mica millor què és el que volem dir per informació. Si jo us anuncio, avui fa bon temps a Barcelona, bé, avui suposo que com a la major part de Catalunya no està fent bon temps a Barcelona, però habitualment a Barcelona hi fa bon temps. O sigui que aquesta informació no és que sigui sorprenent. He fet servir l'adverbi habitualment i l'adjectiu sorprenent. I crec que coincidirem. En canvi, si jo us dono informació o la dada avui neva a Barcelona, aquesta informació, aquesta dada, és més extraordinària. I, per tant, diríem que segurament, com a receptor, a mi m'està aportant més informació si un emissor em diu que avui està nevant a Barcelona que no pas si avui fa bon temps a Barcelona. I bé, hi ha una tercera frase que diu avui està nevant a Barcelona i a més a Glasgow, que és una ciutat del nord d'Europa, Escòcia, no? Que no hi acostuma a fer gaire bon temps, ens diu que hi fa 35 graus de temperatura. Doncs aquesta darrera afirmació és més informativa. Aquesta darrera frase aporta més informació que no pas les dues anteriors. O sigui que el que estem intentant entendre és que podem dir que la quantitat d'informació està relacionada amb com d'incert, com de poc probable és un esdeveniment. Està relacionat amb la probabilitat i en particular amb com de poc probable. O sigui que ara aquí intentem fer una definició una mica més matemàtica i repeteixo, sense gaire formalisme, de què entenem per quantitat d'informació. I la primera frase ens diu, direm que una dada, un esdeveniment, aporta més informació com menys probable sigui. I això succeeix per un esdeveniment, un event. Però si en tenim dos, també ens agradaria que el fet que succeeixin tots els esdeveniments ens aporti una quantitat d'informació que sigui la suma de les quantitats d'informació individuals. Hi ha alguna funció matemàtica que tingui aquestes característiques, aquestes propietats? Bé, aquest és un desenvolupament teòric que es van fer a la dècada dels anys 30 i dels anys 40 del segle passat, del 1930-1940. I es va veure que la funció logaritme era una bona eina per poder mesurar la informació. I en particular s'usa el logaritme en base 2 i d'aquesta manera podem parlar de bits. O sigui que ara aquí una definició una mica més formal i rigorosa, podem dir que la quantitat d'informació d'un esdeveniment és el logaritme en base 2 d'aquella probabilitat. Evidentment, tots ho sabeu, no? Les probabilitats són valors que estan entre 0 i 1 i la funció logaritme de valors que estan entre 0 i 1 és un valor negatiu. Per tant, el que fem és afegir-hi un negatiu al davant, de manera que aquest valor tingui un signe positiu. Llavors, el que comentàvem abans, de que si tenim dos esdeveniments i succeeixen tots dos, ens agradaria que acabin sent la quantitat d'informació de l'un més la quantitat d'informació de l'altre. Bé, doncs, si aprofitem la definició aquesta que hem dit, això hauria de ser la probabilitat dels dos esdeveniments alhora i això podem dir que és la probabilitat de l'un per la probabilitat de l'altre. Aquesta afirmació
la majoria de vosaltres que sou matemàtics em renyareu, és veritat. Això només és cert si els dos esdeveniments són independents. Per això aquí està posat que això no és sempre igual. Però si són independents, aquesta definició sí que és certa. I ara, aprofitant les propietats de logaritme, doncs podem dividir-ho i separar-ho en dos termes, en dos sumats. I finalment acabem arribant a la quantitat d'informació individual dels dos esdeveniments. D'acord? Molt bé, doncs ara hem entès què és la quantitat d'informació. Apareix el concepte nou, que és el concepte d'entropia. Una mica de calma. Sembla una fórmula molt complicada, però en realitat no ho és tant. El concepte d'entropia no explica l'origen de per què es va voler anomenar entropia. En l'àmbit de la informació, de la teoria de la informació, es va aprofitar perquè el concepte d'entropia ja era conegut en altres àmbits, en física, en química, i dona una mesura que és similar en el lloc que ens està explicant en els altres àmbits. Una mesura de la incertesa, del caos. Però anem a entendre una mica. La definició és força senzilla. És, nosaltres tenim una font discreta, en el nostre escenari sempre parlem de valors discrets, no ho compliquem en el cas continu, i el que agafem és la probabilitat de cadascun dels esdeveniments o dels píxels de la imatge, quants nivells de gris apareixen, és a dir, el nivell de gris 10, quants píxels hi ha que tinguin nivell de gris 10? I el nivell de gris 63, quants píxels hi ha que tinguin valor de gris 63? I en calculem la seva probabilitat sobre tots els píxels de la imatge. I el que fem és multiplicar aquesta probabilitat per la quantitat d'informació que ens està donant. Això, per tant, és una suma ponderada de probabilitat per quantitat d'informació. Aquesta expressió de l'esquerra és la mateixa que a la de la dreta. A l'esquerra tenim el signe menys perquè el logaritme en base 2 és negatiu i ens agrada treballar amb valors positius i aquí senzillament hem invertit el logaritme i, per tant, per les propietats del logaritme això ens acaba donant un valor positiu. I tot això ho mesurem en bits. L'entropia què és? L'entropia ens està donant com d'informatiu, com de poc sorprenent és una font. Anem a veure amb un exemple. Aquí tenim una font discreta, és un conjunt de 6 valors en els quals, si ens mirem les probabilitats dels elements que trobem, podríem dir que els elements 3, 8 i 9 són els símbols del nostre alfabet i que d'aquest alfabet he enviat una vegada el 8, una vegada el 3, una vegada el 9, una segona vegada el 8, una segona vegada el 3 i una tercera vegada el 8. Per tant, si ens calculem les probabilitats, veurem que tenim 2 sisens, 3 sisens i un sisè respectivament. I ara allò que hem de fer és substituir aquestes probabilitats en aquesta expressió. Jo no em vull entretenir ara a anar fent el desenvolupament matemàtic de què acaba de tot el desenvolupament, perdoneu per la redundància, però acabem obtenint un valor. És 1.45 bits. Què signifiquen aquests 1.45 bits? El que ens està dient és que per al símbol 3, per al símbol 8 i per al símbol 9, si jo l'haig d'emmagatzemar o l'haig d'enviar d'un emissor a un receptor, en promig, de mitjana, hauria de fer servir 1.45 bits per cadascun d'aquests tres símbols. 1.45 bits per cadascun dels tres símbols. Clar, això ho podríem comparar amb si jo no faig servir l'entropia, si tinc tres símbols, el 3, el 8 i el 9, i ho vull enviar, sabeu que els ordenadors o els mòbils o tot el sistema de comunicació digital funciona en base 2 i, per tant, haig d'enviar bits, no puc enviar un 3. El 3 l'haig de traslladar a una notació binària. Si tinc tres elements diferents, el símbol 3, el símbol 8 i el símbol 9, necessito com a mínim 2 bits per cada símbol. No? Podria dir que el 3 és el 0,0, el 8 és el 0,1, el 9 és el 1,0 i la parella 1,1 la desaprofito. No tinc cap altre símbol en el meu alfabet que la necessiti. Per tant, el que estaria aconseguint és baixar de 2 bits que necessitaria en principi per cada símbol fins als 1.45 bits. És factible enviar 45 bits? No. A dia d'avui no hi ha cap ordenador que sàpiga enviar 45. Això és si envio els símbols per separar. Però si els ajunto, potser sí que sóc capaç d'acostar-me a aquest llindar. L'entropia és un llindar inferior al nombre de bits que necessito per enviar cada símbol. Aquí hi ha més exemples de càlculs d'entropia. No m'hi entretinc, però si algú té ganes de fer els càlculs, doncs veurà que és relativament senzill de mesurar l'entropia. I aquest és un concepte útil. Aquesta és l'única fotografia de persona que apareix en la xerrada. És el pare del concepte d'entropia. De fet, és el pare de la teoria de la informació. L'any 1948, en Clotel Gutschanon va publicar la seva obra Teoria matemàtica de la comunicació.
no només teoria matemàtica de la informació, però dintre la teoria matemàtica de la comunicació és on es defineix el concepte de quantitat d'informació i també d'entropia. Si algú està interessat en aprofundir una mica en la vida d'aquest geni, hi ha un documental produït per la Societat de Teoria de la Informació d'una societat que es diu l'IEQ. El documental es titula The Big Player i dura uns 40 minuts i és amè i senzill de seguir. I, per tant, per als estudiants de secundària, si es vol recomanar que hi facin una ullada, em sembla que és assolible. Molt bé. Hem tancat aquesta primera part de per què necessitem comprimir i què és el que provoca que puguem comprimir la redundància. Hem quedat que sense redundància no podríem. I ara el que farem en l'estona que ens queden és explicar unes quantes tècniques clàssiques de com s'acaba aconseguint, com s'acaba assolint la compressió. Molt bé. Intentem explicar ara què és això de la compressió, perquè portem 20 minuts de xerrada, però encara no hem dit què és la compressió. Contextualitzem-ho, posem-hi un marc. Tenim un esquema de transmissió o comunicació, la paraula comunicació que va fer servir en Shannon en el seu anàlisi. Hi ha una persona, un emissor, que vol enviar un missatge i hi ha un receptor que rebrà aquest missatge. I aquest missatge circula per un canal de comunicacions. Llavors, en la xerrada d'avui, el que estem intentant fer és veure quan un emissor vol enviar un missatge pel canal de comunicacions, què podem fer per tal que aquest missatge sigui tan petit com sigui possible. Això és la compressió. I aquí es parla de codificació de la font. Agafem el missatge que emet l'emissor i l'intentem codificar o comprimir. En la xerrada d'avui, allò que no farem és intentar parlar de la codificació del canal. Aquest és un altre tipus de codificació. En la codificació del canal, el que es pretén és... El canal de comunicacions acostuma a introduir soroll. Per tal que el receptor recuperi bé el senyal, el missatge enviat pel receptor, s'ha d'introduir quelcom en el missatge enviat per l'emissor, per tal que el receptor el pugui reconstruir de manera fidedigna. Això s'anomena la codificació de canal. I s'aconsegueix introduint redundància. Fixeu-vos la paradoxa. Nosaltres volem comprimir, fer la codificació de la font, i volem eliminar redundància, i en canvi, si hem de tenir en compte el soroll del canal, el que ens toca és afegir redundància per després poder ser capaços de detectar o corregir els errors. Si algú està interessat en aquest tipus d'aplicacions, l'any passat, en les jornades que es van organitzar també per part de la Societat Catalana de Matemàtiques, hi va haver una xerrada de la doctora Maria Bràs, on parlava precisament també de codis correctors i codis detectors d'errors. Molt bé, repeteixo. Nosaltres ens centrem en codificació de la font o compressió. Intentem entendre encara una mica més què és això de la compressió. I ara crec que tothom ja s'ho ha imaginat. Tenim un emissor que envia, vol enviar una certa informació, etiquetem-la com a I. Aquesta informació I la passem per un procés o mòdul de compressió i obtenim una tira de bits, C. Aquesta tira de bits circula per un canal de comunicacions i es recupera amb D. Ja he avisat que en la nostra xerrada d'avui el canal de comunicacions no introdueix soroll i, per tant, D i C prenen el mateix valor. El missatge que s'ha enviat pel canal de comunicacions no s'ha pertorbat. O sigui que aquí podríem haver escrit una C, però com que és genèric, doncs hi posem una variable diferent per avisar que no sempre succeeix això. I finalment, el receptor recupera, després d'haver descomprimit la part codificada, unes dades, una imatge en el nostre cas. Ens estem centrant en imatges. Quin és l'objectiu? Bé, doncs aquest és l'objectiu. Volem disminuir la mida d'allò que circula pel canal de comunicacions, de C, però de manera que R s'assembli tant com sigui possible al missatge original, a I. Atenció, aquesta és a vegades una hipòtesi que es fa quan no se'n sap massa de comprimir i descomprimir. Es diu, és que R el que fa és ser una imatge que és la meitat de les mides espacials d'I. No estem perseguint això. El que volem és que les dimensions espacials d'R siguin idèntiques a les d'I, Es tracta de recuperar exactament la mateixa imatge, si és possible, o una imatge que s'hi sembli molt, però de les mateixes dimensions espacials. Llavors, si ens mirem la tercera fila, aquest tercer ítem, aquí hi ha una primera categorització de quins tipus de compressió hi ha. En la compressió sense pèrdua, el que estem
aconseguim és que la imatge recuperada, la R, sigui idèntica a la imatge original, la I. En la compressió amb pèrdua, la imatge recuperada no és igual que la imatge I. Repeteixo, aquesta pèrdua s'introdueix per la compressió, pel procés de compressió, no pel canal de comunicacions. És greu que s'introdueixi pèrdua? Bé, doncs depèn de l'escenari, depèn de l'aplicació. Aquí sota tenim un exemple. Una imatge original que ocupa 880 kilobytes, la podem comprimir amb un format de compressió que és ZIP, que segur que la majoria de vosaltres heu utilitzat, i ens ocupa 742 kilobytes després de comprimir. La mida del fitxer comprimit és una mica inferior que la mida del fitxer original, no gaire gran. Hi ha pèrdua en aquest procés de compressió? No, no n'hi ha. La podria comprimir, per altra banda, en un altre format que segur que també coneixeu, perquè cada vegada que feu una fotografia amb el vostre mòbil es grava en aquest format JPEG, i la mida de la imatge comprimida en JPEG passa a ser 36 kilobytes. Esclar, 36 és 20 vegades menys que el format ZIP. I aquí he introduït pèrdua, perquè JPEG és un format que introdueix pèrdua. És greu? Bé, estic convençut que cap de vosaltres no és capaç de distingir aquestes dues icones petites. O sigui que en aquest escenari em podria permetre fàcilment utilitzar JPEG en comptes de ZIP i enviar 20 vegades menys d'informació. I aquí, ara quan he engrandit una mica les imatges, doncs a l'esquerra del tot el que tenim és la imatge original. Al mig tenim la imatge comprimida en JPEG que ensenyava la transparència anterior allà en aquella mida tan, tan petita. Aquesta imatge és bona, és vàlida? Home, doncs, si ens la mirem així amb una sola passada ràpida, jo diria que la majoria consentiríem i diríem que sí. Si ens ho mirem amb més detall, aquí ja hi ha una mica d'artefactes, no? O aquí sobre la cella també veiem una colla d'artefactes. Però potser ens és suficient. No m'entretindré ara a explicar què és això de la qualitat, però aquesta imatge és força bona. Esclar, jo puc encara exprimar més el potencial de JPEG i ara estic fent una compressió que és una 30 vegades més petita que la mida del fitxer ZIP. Aquesta imatge ja segurament molts de nosaltres pensaríem que no és prou bona, perquè es veuen molts més artefactes. No explico de quin tipus són aquests artefactes, però segurament tots coincidiu que aquí estic veient ja uns blocs que dificulten una mica pensar que aquesta imatge és gaire bona. Molt bé. Hem entès què és la compressió, hem entès què és el que estem perseguint i ara anem a parlar de com podem aconseguir fer compressió. Aquesta divisió en dues etapes és de collita pròpia, però jo diria que després d'haver estat una vintena d'anys treballant en compressió, la majoria d'investigadors coincidirien amb aquesta classificació. Podríem dir que aquestes dues etapes és, en la primera la podem anomenar descorrelació i en la segona és codificació per entropia. I els objectius respectius són, en el primer cas, per tant, són dos passos. Primer intentem disminuir l'entropia del senyal tant com sigui possible. I el segon pas és, un cop hem aconseguit disminuir l'entropia del senyal original, del missatge original, mirar d'aprofitar per usar una tècnica de codificació per entropia, que es diu així, que ens permeti arribar a enviar només els bits que ens dona l'entropia o que ens indica l'entropia. I a partir d'ara el que farem és, ja la part més central de la xerrada, veure algunes d'aquestes tècniques que ens permeten. Són tècniques clàssiques que es fan servir dia d'avui. Aquí hi ha tècniques per fer descorrelació en la columna de l'esquerra i tècniques per arribar al límit que ens indica la codificació per entropia, com ara Huffman o aritmètica. Llavors, aquí veiem alguns colors diferents. Llavors, d'entrada, jo tinc intenció d'explicar les tècniques que estan aquí sobrellades i ressaltades en color vermell. I les tècniques que estan en aquest esmeralda, el material està preparat, però em temo que per qüestió de temps ens les haurem de saltar. Si anem molt bé de temps al final, prefereixo recular. Però si no, de moment explicaria aquestes que estan aquí en color vermell. Per què aquestes? Bé, evidentment aquestes tècniques no són les més recents, però estan a la base de tècniques que s'usen avui en dia encara. I no us estic enganyant. Per exemple, una tècnica com ZIP que fem servir diàriament està pensada sobre una tècnica de descorrelació que és LZ77, que és aquesta d'aquí, i el 77 és l'any en què va aparèixer, i sobre Huffman, que va aparèixer l'any 1951. GZIP és més del mateix. Es modifica una mica aquesta tècnica basada en diccionari.
Alguns de vosaltres, si feu servir en comptes de ZIP el VSIP2, els usuaris de Linux o de Unix, per exemple, doncs aquí es fa servir una tècnica que és el Rank Length Encoding i amb una variant de Burroughs Wheeler. Molt bé, i aquesta Move to Front, que si tenim temps finalment l'explicarem, però si no ens la saltarem. Val? I això ho fem servir tots el dia d'avui. Aquesta tècnica de comprimir imatges o aquest estàndard de compressió d'imatges fa servir la transformada discreta del cosinus, introdueix una quantització, de quantització no en parlarem, i farà finalment, o fa servir finalment, una tècnica de codificació per entropia de Colomb-Rice, que és de l'any 1963, ja 60 anys. Molt bé, el PNG, que va sortir per substituir el format GIF, que aquí no consta, no surt, doncs també fa servir una tècnica basada en diccionari, LZ Welch, no LZ 77 o 78, més Huffman. I el JPEG 2000, que és de l'any 2000, ja té 20 anys, fa servir la transformada Wavelet, que sí que l'explicarem, la quantització i la codificació aritmètica, que no crec que tinguem temps d'explicar. I la codificació de vídeo, que és més complicat que la codificació d'imatges, totes aquestes podien ser tècniques per comprimir o bé text i imatges o bé imatges, doncs fa més processos. Primer fa una estimació del moviment, després predicció i unes quantes etapes més. No explicaré res de codificació de vídeo. No ens dona temps. Molt bé, doncs passem a parlar de la primera tècnica, del Rank Length Encoding. Esclar, si la sessió fos interactiva, qui podria demanar si hi ha qualsevol dubte? Jo aniré avançant. Si hi ha algun dubte, no dubteu escriure-ho en el xat, sisplau, i al final podem mirar de respondre. Molt bé, doncs aquesta tècnica de Rank Length Encoding el que fa és aprofitar la redundància que hi ha entre píxels veïns. Aquí s'està aprofitant per un estàndard de compressió d'imatges binàries, mapes de bits, i el que fa és molt senzill. Tenim 19 files i hi ha 51 columnes. I cada píxel hi ha un valor binari, o un 0 o un 1. Aquesta tècnica de Rank Length Encoding el que ens fa és dir, mira, primer t'indico 28. Què vol dir aquest 28? Vol dir que tinc 28 zeros en aquesta fila seguits. A continuació hi ha 14 uns. I finalment hi ha 9 zeros. I d'aquí el 28, el 14 i el 9. I he codificat la primera fila. Segona fila. Doncs trobem que hi ha 26 zeros, 18 uns i 7 zeros. Una altra vegada. Estic explicant tècniques que jo penso que es poden entendre també per part d'estudiants de tant de batxillerat com fins i tot de tercer i quart de secundària. I això, com suggeria en Toni, si algú té ganes d'entretenir-se a programar-ho, no sembla molt difícil. Excel ens permetria fer-ho, però si algú us vol entretenir en Python, doncs no és excessivament complicat. Demana feina, però es pot arribar a fer. Val? Hem entès com funciona el Rank Length Encoding. Una tècnica senzilla de comprendre, potser no tan senzilla de programar. És eficient? És efectiu? Doncs fem els càlculs. En el nostre mapa de bits tenim 19 files i 51 columnes. Per tant, en total hi ha 969 bits. I si fem servir la codificació de RLE, de Rank Length Encoding, ja no els comptarem ara, però 63 valors diferents i cadascun dels valors es pot codificar amb 6 bits. Per què? Perquè el valor més gran és un 50 i el logaritme en base 2 de 50 és 5 i escaig, vol dir que necessito 6 bits per cadascun d'aquests valors. Llavors, si fem la multiplicació, 63 valors diferents per 6 bits per cada valor són 378 bits. Què ens permet calcular això? Doncs el bit rate de cada caràcter és el nombre de bits que utilitzo per Rank Length Encoding dividit per el nombre de bits total de la imatge. I això genera un valor que és 0,39 bits per caràcter. És a dir, cada mitjana, si faig servir el Rank Length Encoding, estic gastant 0,39 bits per cada caràcter. 0,39 comparat amb l'1 original, perquè un 0 necessita un bit i un 1 necessita un bit. O sigui, és gairebé un estalvi de 2/3 parts. Està bé. Aquí la taxa de compressió, que és l'inversa del bitrate, em diu que és 2,56 a 1. Doncs és una bona compressió, una tècnica senzilla. Molt bé. Aquí no ens entretindrem a fer ara els càlculs, però si algú en té ganes, doncs que sàpiga que pot fer també la comprovació què passa amb aquest mapa de bits i què passa per aquesta imatge on veiem la lletra A. És efectiu, és eficient el Rank Length Encoding o no? Molt bé. Hem vist la primera tècnica, el Rank Length Encoding. Passem a la segona tècnica. Estic escollint tècniques que són fàcils d'entendre i també, penso jo, fàcils de programar. En particular, aquesta és molt senzilla de programar. Com funciona? Doncs calcula diferències entre píxels veïns. Jo aquí no he posat tota una imatge, he posat només una
cadena de píxels. No? Tenim 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 píxels. En aquesta imatge ens veiem que hi ha dos píxels que tenen el mateix valor. Per tant, si ens entretenim a calcular l'entropia fent servir la fórmula de Shannon, veuríem que aquesta imatge té una entropia, aquesta cadena, aquest senyal, té una entropia de 275 bits. I ara anem a aplicar la tècnica del Differential Pulse Code Modulation sobre S. Què és això? Doncs el que fem és senzillament les diferències. 7 menys 3 ens dona el 4, 9 menys 7 ens dona el 2, 11 menys 9 ens dona el 2. És tan senzill com això. Si ens entretenim a fer el càlcul de l'entropia, ens dona 2 bits. He reduït substancialment l'entropia. I aquest procés és un procés reversible. Fàcilment sóc capaç d'anar del TPCM cap a la senyal original. Val? És una tècnica senzilla i que és eficient també. Aquí, altra vegada, si algú es vol entretenir en fer càlculs, doncs ho pot provar. I veurem que hi ha vegades que el TPCM no és útil, però sovint ho és. El TPCM el fem servir per texta i per dades d'imatges. Per exemple, en aquesta imatge, què veiem aquí? A la imatge de l'esquerra tenim una imatge original. I en les dues imatges, la del mig i la de la dreta, el que veiem és la diferència quan la vaig aplicant en files, és a dir, píxels veïns, o bé quan la vaig aplicant en columnes, és a dir, la fila de dalt amb la fila de sota. Molt bé, fent aquesta senzilla operació de substraure dos veïns, aconsegueixo reduir substancialment l'entropia. De per sobre de 7, al voltant de 5 o al voltant de 4,5. Ara us queixareu, dieu, oh, però és que aquí no estic veient la imatge. És veritat, però és que això no és la imatge que has de veure. Aquesta és la imatge que es transmet pel canal de comunicacions. El receptor el que ha de fer és desfer la predicció i recuperar la imatge original. És un procés reversible. Per tant, s'està estalviant enviar més de 2 bits per cadascun dels píxels i acaba recuperant la imatge original. Ens compensa, esclar que sí. Molt bé. L'explicació de per què funciona el Differential Pulse Code Modulation. Bé, doncs el que estem aconseguint és estrenya molt la freqüència, l'histograma dels valors que apareixen. I en comptes de passar d'un histograma amb una forma no gaire clara, aconseguim una corba que té una naturalesa laplaciana. I això ens convé. No ens podem dedicar gaire temps a explicar amb més detall què. El move to front és una de les tècniques que em temo que ens hem de saltar, perquè si no, no ens donarà temps. I el Lempel-Zip també amb el salto. I si finalment ens sobra temps, doncs recularem. Aquesta també és una transformada, on encara estem en l'etapa de descorrelació, que sí que m'agradaria dedicar-hi uns minuts. Transformada discreta de Quayflick. I l'operació també és molt senzilla. Estic agafant exemples que es poden entendre fàcilment, espero. Altra vegada, parelles de píxels. Tenim el píxel A i el píxel B, i la transformada de Haar, és un cas concret de la transformada de Quayflick, i nosaltres ens quedem en transformada discreta, no en transformada contínua. Quan l'apliquem en punt flotant, aquesta parella, hi ha una aplicació objectiva que ens passa a A més B dividit 2 i A menys B dividit 2. Tan senzill com això. I pensareu, això tan senzill aconsegueix habilitar la compressió? Doncs sí. Anem a veure-ho amb un exemple. Anem a suposar que tenim aquest senyal d'entrada, 8 valors diferents. Com que són tots diferents, l'entropia d'aquest senyal són 3 bits per cadascun dels símbols. Aquest senyal l'únic que he fet és afegir-hi una mica de color i per parelles, l'1 va aparellat amb el 2, el 5 amb el 6, etc. etc. I aquí apliquem el primer nivell de transformada. Què ens diu la transformada de Wavelet? Què hem de fer? Agafar una parella i fer-li aquesta operació. Amb l'1 i el 2, si en calculem la seva mitjana, és 1,5. I la diferència, 1 menys 2, que dona menys 1, dividit 2, que són menys 0,5, no l'escric a sota el 2, sinó que el moc a la meitat d'aquesta senyal. La meva senyal original té 8 coeficients, doncs aquesta diferència la poso en la posició 5. Per què? Perquè la meitat, en els 4 primers valors hi aniré posant les mitjanes i en els 4 darrers valors hi poso les diferències. Si fem aquesta operació, amb el 3 i el 4 ens dona el 3,5, el 7 i el 8 ens dona el 7,5, i fixem-nos que, clar, aquest és un senyal que ja he triat perquè ens anés bé, però totes les diferències són menys 0,5, totes. Si calculem l'entropia d'aquest senyal transformat, ens queda 2. Estic reduint un bit per cada mostra, per cada coeficient. Està molt bé. I aquest procés és reversible, quedem que això seria senzill de fer. Molt bé, però podem continuar. Podem no aturar-nos en el primer nivell. Aquí he tret els colorets per tornar a posar colorets aquí. Fixem-nos, l'1,5 i el 3,5 són veïns i els transformarem com a parella i el 5,5 i el 7,5 també. Aquests valors amb menys 0,5 tots ells, a la pràctica ens ensenya que no val la pena tornar-los a transformar.
Hi ha processos on sí que es transforma, algunes variants de transformada, però en general això per les imatges no acostuma a ser gaire útil. Llavors el que sí que farem és aplicar la transformada un segon nivell sobre aquests quatre valors, sobre les mitjanes. I què obtenim? Doncs la mitjana d'un i mig i tres i mig ens dona el 2,5 i la mitjana entre el 5,5 i el 7,5 ens dona 6,5. Vale? I aquí baixem encara l'entropia. Molt bé, això ho podem anar fent, fins i tot un tercer nivell, etc. Vale? Un exemple de com funciona la pràctica. Una imatge, la imatge original, ocupa 7 bits cada píxel de la imatge. Podem aplicar un nivell horitzontal, és a dir, estic agafant dos píxels veïns horitzontalment i posant a la part esquerra de la imatge les mitjanes i a la part dreta els detalls. I això ho vaig fent per cada parella. Fent-ho d'aquesta manera he aconseguit reduir una mica l'entropia. Clar, em direu que això no es veu gaire bé. És veritat. El visualitzador el que mostra és realment els coeficients, quines magnituds tenen. Aquí el que he fet és multiplicar per 10 tots els coeficients d'aquesta imatge. Aquí intento no parlar de píxels, perquè això ja no són ben bé píxels, sinó que són coeficients transformats. Llavors, quan multiplico per 10, la part de l'esquerra queda saturada, però a la part de la dreta veig els detalls. Quan estic aplicant una transformada horitzontal, els detalls que veig són detalls verticals, és a dir, dos píxels veïns que tenen valors molt diferents i, per tant, aquí es veuen els detalls. Això ho puc fer també sobre la imatge original, fent-ho per columnes, no per files, i acabem obtenint una imatge achatada i els detalls, aquí veiem els detalls quan multipliem per 10, o fins i tot, després d'haver aplicat un nivell horitzontal, puc aplicar-hi un nivell vertical i obtenim quatre subbandes. Una subbanda amb els residuals que es diuen les mitjanes i tres subbandes amb els detalls. I aquí veiem les magnituds dels detalls. Aquesta operació, que repeteixo també reversible, aconsegueix passar de 7 bits a 5,6 bits. Per tant, és útil. Això ho podríem estendre i fer-ho amb dos nivells, o tres nivells, o quatre nivells. Hi ha un límit, per suposat. Molt bé. Ara m'agradaria, i hem explicat totes les etapes de descorrelació, totes les tècniques de descorrelació que volia revisar, i ara m'agradaria passar a la segona etapa dels sistemes de compressió, que és la codificació per entropia. I m'agradaria explicar una tècnica que jo espero que sigui senzilla d'entendre, que és Huffman, de l'any 1956. ¿Vale? Per tant, ja no treballarem amb descorrelació, sinó que treballarem amb codificació per entropia. Com que el temps ens està tirant sobre, avanço una mica. Tenim una senyal amb 6 mostres i les probabilitats d'aquestes 6 mostres són aquestes que veiem aquí. Què fa Huffman? Què ens diu? Diu, doncs mira, ordena les probabilitats en ordre de creixent. Les tenim aquí. I ara l'algoritme va repetint constantment això. D'aquestes 6 probabilitats, uneix les dues que tenen el valor més baix i afegeix-les com a un nou símbol. La suma de les probabilitats és la probabilitat d'aquest nou símbol. I a més, quan les he unit, a la branca de dalt hi poses un 0, una etiqueta 0, i a la branca de baix una etiqueta 1. I aquest procés el vas repetint constantment. Constantment. He anat una mica ràpid, ja ho sé. Però el 0 i el 0,05 s'ajunten amb el 0,15, el 0,15 s'ajunta amb el 0 i dona 0,25, i ara veig segur que haig d'ajuntar el 0,2 amb algun altre que ha de ser un 0,25. Podria ser l'A2 o podria ser aquest d'aquí. No succeeix, no passa res. L'eficiència final serà la mateixa. L'he ajuntat amb la branca de baix. I ara tinc un símbol que té una probabilitat 0,45, un que té una probabilitat 0,25 i un 0,3. Segons l'algoritme, el que hem de fer és unir els dos que tenen la probabilitat més baixa. Per tant, hauré d'ajuntar el 0,3 amb el 0,25. I aquí ho tenim. I finalment, els ajuntem amb una sola. Molt bé, doncs ja tinc el que s'anomena un arbre de Huffman. I ara, per aquest arbre de Huffman, viatjo des de l'arrel cap a les fulles. I la paraula codi que signa el símbol AU són les etiquetes blaves que vaig recorrent. Des de l'arrel fins a arribar a AU, trobo el 0 i el 0. Per tant, el símbol AU té l'etiqueta o té la paraula codi AU, AU. A la 3, per arribar a la 3, circulo per l'arbre i em trobo primer un 1 i després un 0. Per tant, el símbol A3 té la paraula codi U0. Molt bé, doncs si calculem l'entropia d'aquesta font, veiem que ens diu que és 2,36 bits. La longitud mitjana del codi de Huffman és 2,4, per tant és un codi molt eficient, estic perdent molts pocs bits si faig servir un codi de Huffman. El codi de Huffman té unes mancances, que és que es necessita com a mínim un bit per cadascun dels símbols, i la codificació aritmètica ho resol. No tenim temps de parlar de la codificació aritmètica, però les transparències hi són, per si algú més endavant s'ho vol mirar. Llavors, jo he estat explicant tècniques clàssiques que encara s'usen avui en dia. No us penseu que
les tècniques més recents són tan senzilles com les que hem vist. No? Aquí hi ha el darrer estàndard que s'ha aprovat de compressió de dades de teledetecció que es fa servir des dels satèl·lits i veieu que aquí realment les etapes de descorrelació o les etapes d'entropia, aquesta és la descorrelació i aquesta és la codificació per entropia, i això és l'esquema global, són molt més cares, val? O molt més complexes. Molt bé, amb això he explicat tot el que volia de per què necessitem la compressió, com podem aconseguir compressió, i si em deixeu un parell de minuts, encara m'agradaria intentar ajudar a estimular l'interès científic, tant el vostre com el dels possibles estudiants. No? Llavors, estic explicant informació sobre la Universitat Autònoma de Barcelona, però em consta que les altres universitats també tenen programes similars. Eh? Llavors, per aquells que no us conegueu, hi ha un programa que és el programa Argó, que organitza activitats dirigides a l'alumnat de secundària, per exemple, amb treballs de recerca de batxillerat, o fan estades d'estiu, o també els Premis Aragó. Vaig malament de temps i no em vull entretenir massa, però hi ha força activitats, i si esteu interessats, o contacteu directament amb la gent del programa Aragó, o m'escriviu a mi un correu i us puc posar en contacte amb ells. I fan també activitats dirigides al professor de secundària. Aquest és un programa, per exemple, la qüestió dels treballs de recerca que està dirigit a estudiants molt bons. Eh? La selecció dels estudiants que participen en el programa Argó per al treball de recerca de batxillerat és competitiva. Hi ha un altre programa que és el Campus Ítaca, que està pensat per mirar d'empènyer els estudiants amb unes certes dificultats, estudiants de secundària, perquè continuïn en la seva formació. Eh? I en aquí s'adreça sobretot a estudiants amb unes certes dificultats o problemes en els entorns socials i es pretén que continuïn la seva formació a la universitat. Aquest és un programa que s'organitza per la Fundació Autònoma Solidària i està sponsoritzat per el Grupo Santander. Molt bé. I finalment, us he comentat que jo també sóc investigador de l'Institut d'Estudis Especials de Catalunya. Llavors, també aquest institut és una unió d'uns grups de recerca de l'Universitat de Barcelona, de l'Autònoma de Barcelona, de la Politécnica i del Consejo Superior de Investigaciones Científicas, doncs també organitza activitats per als estudiants de secundària. I us encoratjo que mireu a la pàgina web de l'IEC a veure quines d'aquestes activitats us poden ser útils o que us poseu en contacte amb l'oficina de comunicació perquè a vegades s'organitzen visites en els centres. I bé, parlar de coses de l'espai en els instituts acostuma a atraure l'interès dels estudiants. Vale? I amb això ja vaig acabant. 10 segons per resumir la xerrada. Hem intentat justificar per què necessitem comprimir. Hem intentat explicar com aconseguim aquesta compressió i us animaria a traslladar aquests coneixements que avui hagueu pogut adquirir a classe, a les vostres classes, perquè m'ha semblat que no eren massa difícils d'entendre i algunes fins i tot de programar, però en cas de dubtes, doncs sabeu que podeu contactar amb mi per qualsevol qüestió que tingueu. I acabo agraint tot el vostre interès i que m'hagueu convidat a divulgar una mica què és això de comprimir imatges. Moltes gràcies. Moltíssimes gràcies a tu, Joan, per aquesta magnífica xerrada tan amena i tan entenedora. Jo realment me'n vaig amb molt bon gust per haver entès, per la nostra sensació d'estar entenent, vaja, conceptes tan complicats com l'entropia, que apareix a tants llocs, a física, a matemàtiques, sistemes dinàmics, com a mesura del caos, que sovint et trobes una fórmula en definició i jo t'agraeixo molt que hagis baixat a fer-nos entendre d'on surt aquella fórmula que diu i realment és una feina molt difícil de fer. Com veieu, les dues xerrades que portem donarien per fer dedicar-hi tota la sessió. No? El Joan ens ha ensenyat una mica la punteta, però no ha entrat en els detalls que hi ha al darrere, que són molt complexos, que amaguen un munt de matemàtiques i que, a més a més, aquesta xerrada també ens va molt bé perquè està lligant diferents camps, no? des de la informàtica, la computació, les matemàtiques, teoria d'informació, etc. Per tant, moltíssimes gràcies, Joan. He vist un parell o tres de preguntes pel xat, he anat prenent nota. Aviam que les tenia aquí. En David Pinyol ens demanava si el GIF fa servir diccionari. Sí, GIF també fa servir diccionari. GIF era un format d'imatges que va promoure una empresa que es deia CompuServe. Es va utilitzar força i finalment hi va haver problemes de patents i aleshores la majoria d'usuaris vàrem haver de deixar de fer servir GIF per no pagar els royalties. Ara la patent ja ha expirat i es pot tornar a fer servir, però sí, GIF també fa servir tècniques basades en diccionari. Gràcies, Joan.
També tenia una altra pregunta anotada de la Maria Antònia Sanz, que preguntava, què és millor, baixar la resolució de les imatges, és a dir, nombre de píxels, i no comprimir, o agafar la màxima resolució de la càmera i comprimir? Gràcies per la pregunta. No puc donar una resposta definitiva. Depèn de l'aplicació. Si, per exemple, en aquell exemple que hem vist, que espero que tothom recordi, que apareixia una imatge d'una senyora índia en una mida molt, molt petita, allò que s'anomena un snapshot. Si és tan petita, doncs baixar les dimensions de la imatge, allò ens compensa, perquè el que acabem veient és una imatge molt petita. Ara, si el que ens interessa és que el receptor tingui la màxima fidelitat, doncs no disminuïm les mides espacials, intentem fer servir la compressió, encara que sigui introduint pèrdua. Es pot graduar la pèrdua que s'introdueix en la compressió. No puc donar una resposta d'això en comptes d'això altre. Depèn de l'aplicació. Gràcies, Joan. Com bé has dit i com bé s'ha vist a la xerrada, és un tema que dona per moltíssimes aplicacions a secundària i batxillerat. Ho has comentat, en treballs de recerca, segur que és un tema molt cridaner, que als estudiants els interessa molt. En aquest sentit, el Cristian Reyes ens demanava si ens podries aconsellar alguna eina que es pogués fer servir a secundària per representar aquestes matrius en forma d'imatge. Diu, entenc que MATLAB ho permetria, però saps si és possible fer servir un full de càlcul. Entenc que suposo que va que el MATLAB necessita llicència i l'Octave, la part gràfica, la té una mica fluixeta. No sé si podries recomanar alguna eina per fer això. Sí, a veure, això ja depèn del coratge, sobretot dels professors. Jo m'apunto a la proposta que us feia Antoni Socín a la xerrada abans i mirar d'introduir una mica de programació als instituts. Si us voleu intentar barallar amb Python, que té una corba d'aprenentatge que no és excessivament alta, us ho recomanaria. Per què? Perquè hi ha unes llibreries, la paraula en català hauria de ser biblioteques de funcions, molt, molt àmplia. Aprendre a fer un Python bàsic no és excessivament complicat i trobes molts recursos a la xarxa. Per tant, jo us recomanaria intentar usar una mica Python. Llavors, m'ha semblat veure també que algú comentava si Excel podria fer-se servir. Sí, de fet, jo tenia preparada també material amb Excel d'ensenyar-vos com fer la transformada Wavelet en Excel, que això és una cosa ràpida de programar. I com calcular l'entropia amb Excel, també es pot fer. I com calcular distorsió amb Excel, també es pot fer. I Excel és una eina que tots tenim a casa. Llavors, si algú no vol donar el pas l'any que ve a mirar d'aprofitar Python i vol provar alguna cosa amb Excel, doncs que ens escrigui, que els podem ajudar a fer servir Excel per mostrar com fer compressió d'imatges, per descomptat. Merci, Joan. I ja per últim, potser, en Jordi. En Jordi, saludes. Ens preguntava també el xat. Deia, m'ha semblat entendre que deies al DPCM que la situació ideal seria tenir una densitat tipus Laplace. Ens podries explicar una mica per què és així? Sí. O sigui, amb el DPCM és una etapa de descorrelació i el que fem és, si es recorda una mica els gràfics, passar d'un histograma que no tenia un comportament gaire característic, no? Eren valors que pujaven i baixaven, els histogrames. L'histograma, un cop hem aplicat el DPCM, si calculàvem l'histograma del senyal transformat, veiem que eren punts, que teníem un pic molt centrat en el zero. Què està provocant això? Que la major part de valors siguin zero. És a dir, que la probabilitat del símbol zero sigui molt, molt alta. Llavors, l'entropia d'una senyal on hi ha un símbol molt, molt probable i la resta de símbols no són gaire probables, és una entropia molt baixa. Per tant, el que estem aconseguint és que l'entropia del senyal transformat sigui més baixa que l'entropia del senyal original. I se centra el zero perquè quan fas les diferències del DPCM, els píxels veïns tendeixen a tenir les diferències valors petits i, per tant, el zero apareix molt sovint. Ens passaria exactament igual si ho aconseguíssim centrar en algun altre valor. No és pel fet d'estar centrat en el zero que l'entropia és baixa. Recordem, les entropies depenen de les probabilitats dels símbols, no dels valors dels símbols.